l'Estatut ho ha de dir. Drets, deures i principis per a tu i per a mi. Drets fonamentals i estatutaris, un gran poder. La dignitat de la persona hem de protegir. La igualtat de gènere és una clau. Ningú pot ser discriminat per cap mal, perquè la llei es queda gravada. La ciutadania catalana, una realitat integrada, perquè la llei es queda gravada. La ciutadania catalana, una realitat integrada. Drets d'autonomia, ho has de saber, l'educació, la salut i el medi ambient hem de protegir. Drets socials i econòmics per al bé comú, accés a la cultura